Bueno, us presento al Rase. Tots el coneixeu, imagino. Bueno, tot el coneixeu perquè al final ens podem sumar, no? Potser tenen algunes per viatge, per si acaso, no sé què tal, i al final ens posem a la mala. Llavors, el Rase, que per exemple, no era fins a 7 anys, sense ell no té antecedents, i ve per un bon acord de ser pebre, malestar, artrodiàlia, cefalea, i diu que porta així una setmana. I al final hi ha consulta perquè no sap què li passa. Llavors, què li pregunta aquí? Entrant una vegada, no? Què li importa? On està? Al Tíbet. Al Nepal. ¿Vale? Al Nepal va tornar fa 9 dies i fa 7 dies que estava malament. Doncs anem a veure què passa. Llavors, per preguntar un viatger, no? Quan ve febre, fa una sèrie de preguntes. No sé què vosaltres que li preguntaríeu. Per on està? Quan ve el dia? Quan dubtes de risc? Cansades de controlar? Consell viatgers, ensenyats, se l'ha posat o no. Molt bé. Llavors, hem de saber primer a qui parlem, no? No és el mateix un pacient que està planificant el viatge molt de temps, un pacient que és una persona que són aquests pacients que van al seu país d'origen per estar amb la família i realment venen molt ajustats a temps, molts dies o molts mesos. No és el mateix un país com Nepal que a Índia, l'itinerari és molt important, és una mentida, però és molt important. El temps que està, les explicacions de dins, no? Hem anat allà, menjat tot cru, o ha fet tot bé, o ha fet tot cuinat, si s'ha volgut anar a llums o a llums, on es veia dolça, s'ha anat descalç per la terra, si ha fet conductes sexuals de dins. L'inici de la clínica i quins símptomes té, que ja es pot explicar com hem de començar a rascar, perquè és molt important el període d'incubació amb les noves malalties. Antecedents patològics, com bé deia Josep Maria Llibre, si té factors d'immunosupressió, nosaltres comptem com els nens i les embarassades, molt important, i a part patologia de base, en tractaments que vagin les defenses, si ha fet consulta al previatge, perquè els donem una sèrie de consells, vacunes, quimioprofilaxi de la malària, i una exploració física superimportant. I el Russell ens diu que ha estat de viatge turístic durant 15 dies, ha estat en una zona rural i urbana, ha fet trekking, diu que va començar els símptomes de la tornada del viatge, o sigui, que va tornar fa 9 dies i ara porta una setmana amb símptomes, no té cap mena d'exposició de risc, no va fer consulta previatge, té les vacunacions de la infància. Aquesta zona està molt alçada? Aquesta zona està molt alçada, l'Annapurna. I no hi ha mosquits aquí, no? Clar, ha fet... No sap el seu. Molt important això. Itinerari. Va fer... Va anar a Katmandú. Va anar a fer un circuit a l'Annapurna, de trekking, després va tornar a Pokhara i va tornar a Katmandú. I això és molt important el que dius, perquè menys de 1.500 metres trobem mosquits. Clar, a Nepal tothom pensa que hi ha altitud molt alta, no? Annapurna 8.000... però Pokhara està a 800 metres. Això que per sobre de 1.600 metres ja no hi ha mosquits. Jo crec que això ha canviat, jo crec que això és molt difícil saber, però sí que és veritat que aquí hi ha molta diferència entre l'Annapurna, Pokhara hi ha 800 metres i Katmandú està a 1.400 o així. Llavors, el Rase diu que abans de viatjar cap aquí i cap a Espanya altra vegada va estar els últims dies a Pokhara. Com es troba? Veiem que està en regular estat general, està molt, molt escènic, té cefalea, sobretot retroocular, quan diu que mou els ulls és bastant... Diu que té molt, molt de dolor. I a l'exploració física, que no havia dit res... Com un ras, no? Té un ras. Molt bé. Això són fotos reals del pacient. Deia que, bueno, que com havia estat a vegades sense samarreta, amb el sol i així, doncs que, bueno, que és un ras, no? Tenim un ras. Per tant, què penseu que pot tenir aquest pacient? Hòstia. És difícil. Tenia febre, sí? Febre, malestar general, acromiàlisi, està molt escènic,
té un raig. Ja hauríem de saber, era això? No, per fer la sessió. Clar, diu que no li han picat mosquits, però a vegades et diuen que no li han picat, però... Sí, si los síntomas fuesen en Venezuela, yo diría que es un dengue. Sí, un dengue. Pero no sé si, si allí hay... Un dengue en Nepal. En el Nepal. Bueno, pues una pregunta para aquí, ¿eh? Que pot ser una primera infecció per aquí bé, també, fins ara. Pot ser una primera infecció. Ell diu que no ha tingut conductes sexuals a risc, però tots sabem que a vegades pacients... No, sí, també. Una salmonella, també, un poden anar raig, una... Un estil, també. Ah, clar. Una infecció. Una infecció. El Zika fa exantema? Sí, sí. També? Sí. És més ràpid, no? En hepatitis. En la zona on l'hemos preguntado i dice que no l'ha picado ninguna paparra. Bueno, bueno, la paparra es veu única. Bueno, però està bé, no pensar-lo, perquè és un diagnòstic diferencial, no? Llavors, aquí, la nostra zona seria aquesta, no? I tenim el bovirus, no? Sobretot també tenim febres entèriques, riquetxa també hi ha risc, malària, tipus de los matorrales, que ara hi ha un brot, vull dir que l'amplitud és bastant... I el període d'incubació és molt important en aquest cas. Ell va tornar fa 9 dies i fa 7 dies que té la malaltia. Llavors, en el nostre cas, estaríem aquí. Però com ho calcules? Perquè si va estar allà 15 i li va picar el mosquit el primer dia, no és el mateix que si li va picar l'últim. Clar, ell diu que és difícil, perquè ha estat 15 dies de viatge. Ha començat símptomes quan ja portava 2 dies aquí. Llavors hi ha coses que ja... Ho calcules des de l'últim dia de tornar. Clar, el període d'incubació és difícil saber, llavors, per això... Però, clar, sabem que una cosa, no? Per exemple, la salmonella, que deien, doncs és una cosa molt ràpida, no? Vull dir que, en principi, no. Primer, infecció per VIH podria ser, però dir que no té conductes sexuals de risc. Llavors, tenim una llista que és difícil, no? Tenim aquestes, no? Gastroenteritis bacteriana, per allò que explica, tampoc no sembla, perquè no ha tingut ni diarrees, ni vòmits, ni... Vull dir que ens hem d'anar fent una mica d'idea, no? I el que és molt important és el que deia el Josep Maria. Hi ha zones on hi ha mosquits allà. Menys baixar tot podria ser que l'hagués picat algun mosquit. Ho sabem. Inclús el BMJ el que va fer és un algoritme diagnòstic, que és bastant visual, que nosaltres normalment no fem, i que et diu com qualsevol síndrome febril. El més important és primer si està escèptic o no està escèptic. És el primer. Llavors, després, el segon pas, ja veure si necessites aïllament, que algun cas de febre a l'assa o així hem tingut com... Llavors, t'has de ficar tot el drac. Vull dir que són síndromes molt inespecífics, però que serien importants cobrir-se. Si has estat en una zona malària o no ho has estat, si has estat en zones on pot haver-hi primer a Congo o zones on hi pugui haver-hi resistència antimicrobiana, que això ara és l'ordre del dia, perquè... Total, aquest senyor, abans de ficar-vos d'això, ens farem, no? Quina pensió que podria ser el diagnòstic d'aquest pacient? Febre, tromiàges, un raig... Lepto no tenia injecció en conjunt. No tenia factors de risc per pensar en leptospirosis, tampoc. Vale, arbovirus. No la sabem passar amb un arbovirus. Tot temps, els dies va estar Pocara. Pocara és una zona baixa i, a més, vam estar veient i hi havia un brot de... Té una hepatitis. D'arbovirus. Li fem un test de GES a la consulta. Clar, ja no tenim... A l'USAID no tenim una analítica ràpida. Vull dir que hem de fer una mica. Llavors, vam fer un test de GES, que és el test del torniquet, que s'infla la pressió sistòlica, fas una mitja entre sistòlica i diastòlica, la mantens entre 5-10 minuts. I després, al cap d'uns minuts, mires a veure si surten petèquies per flagilitat capilar i tenia 5 petèquies. Més de 15 són... Més de 15 minuts és positiu. L'analítica, que això ho vam veure a posteriori, tenia una leucopènia, 68.000 plaquetes, tenia les transes aixecadetes, una PCR2 i la coagulació normal. La veritat és que no, tot i està molt safat, no tenia mal aspecte. I bueno, li vam fer la PCR de dengue, que és negativa. Tiene 7 dies de fiebre, no? ¿Por qué piensa el virus de eso? Igual serología, pero podría pedirlo. La PCR puede ser negativa, ¿no? Porque hace 7 días. Le hacen la serología y bingo. Un dengue.
El PAT també li vam fer perfil hepàtic, per veure que no tingués una hepatitis, no s'ha ficat. Chikungunya és tornada típica, ¿vale? Llavors, és un dengue sense signes d'alarma, ara en parlarem, amb una hepatitis secundària, que és bastant freqüent. Una cosa, ell interpreta isitopènia i hepatitis i té una espècie de dengue. Sí, sí, perquè la virèmia és molt fugaç. Ah, sí? Sí, fa 5 dies no tenim més PCR. Quan porten menys de 5 dies és molt, molt difícil trobar una PCR positiva. I què està fent aquesta patologia, llavors? Un quadre inflamatori? Clar, el dengue va d'això. Disfunció endotelial, molta inflamació, fa transaminases. Llavors, què hem de fer? En aquest cas, amb el pacient hem de fer un control diari, ¿vale? Molt important cada dia, perquè a partir del 7è dia és on hem de vigilar molt. Evitar espirinaines, no? Per al risc de hemorràgia, per afectar molt, hidratació i repòs. ¿Vale? I fer un control molt estricte. Llavors, aquest senyor, la veritat és que va millorar ell espontàniament i després els controls analítics, les transes ja havien baixat, s'havia recuperat els leucos i les plaquetes també. Vull dir que no va fer cap dengue important. Amb això introduirem una mica el dengue i les arboviroses, perquè no sé si recordeu fa 2 anys, no? Que el Roger va enviar un mail cuidant que hi ha un dengue autòcton. Doncs per això mateix hem pensat que seria interessant fer una mica de repasso. Farem aquesta agenda, farem una cosa molt, molt bastant simple, punts claus, on trobem dengue, la clínica, l'esquema diagnòstic i prevenció i control. Doncs clar, tenim que l'arbovirosi, el dengue, és l'arbovirosi més important a nivell mundial perquè infecta molta gent, a nivell de mortalitat és important i a més hi ha molt impacte a nivell socioeconòmic en el món. És més, és una de les coses més importants de mort als països de Latinoamèrica i Àsia. Ya está, José Ramón, te has perdido lo interesante. ¿Ya acabo? Ya está. Tenemos otra reunión, lo lamento. No pasa nada. Es una malaltia endèmica, ¿no? Es una tropical, es subtropical, ya está, té el vector que és el vector de l'Aedes. Tenim l'Aedes aegypti i, a més, també tenim l'Aedes albopictus, que és el mosquit tigre que el tenim entre nosaltres, o sigui que tenim el vector. És un flavivirus, com molts altres, tenim flavivirus, tenim el Zika, l'hepatitis japonesa, centroeuropea, febre groga, el chikungunya és un altre part, és un alfavirus, un tocabiliar. Llavors, què passa? Que tenim reaccions creuades molts cops amb les serologies i immunològiques. S'ha d'anar a vegades amb compte amb les IgMs. Té 4 serotips, però fa poc s'ha descobert un 5è serotip, que és d'origen simià de l'Àsia i que, a més, fa afectació a humans. Vull dir que això serà un virus en contínua emergència. El període d'incubació és curtet, una mitjana de 7 dies, i tenim que el problema que tenim és que el 70-80% són asimptomàtics o lleus i passen desapercebuts. Llavors, la traçabilitat és molt difícil, tot i ser una malaltia de declaració obligatòria. Aquests 70-80% normalment són primer infeccions, la primera infecció, que el que es coneix com a dengue clàssic, i que solen ser lleus i sobretot en pacients sense factors de risc o que no siguin nens, embarassades. I el que sempre haurà escoltat que un dengue previ fa que el segon dengue sigui més greu, doncs ara veurem el per què. I per què és important la sospita diagnòstica? Perquè s'ha de fer una prevenció i un control per evitar casos autòctons. La fase virèmica és molt curta, dura fins als 10 dies els símptomes i què passa? El mosquit, l'anòfeles, l'Aedes, pica una persona infectada i llavors fa un període d'incubació intrínsec dins el mosquit, que dura de 8 a 12 dies. Llavors, quan va picar una persona sana, l'infecta. Aquesta persona és la que té el període d'incubació dels 2 a 14 dies. Però és que el mosquit pot anar infectant a la gent fins als seus... El mosquit pot durar fins a 42 dies de vida. Vull dir que al final podem tenir un cas important que provoqui un brot a la comunitat. Per això és important. I la fase virèmica és curta per detectar-la amb la PCR, com deia Sofia. Llavors, per què un segon dengue és més complicat que un primer? Això és perquè els diferents serotips, tu quan t'infectes d'un serotip, per exemple, el tipus del dengue 1, realment es neutralitza tot i no hi ha cap mena de problema. Et queda com una IgG que diuen que és permanent, però que hem vist que pot ser que als 2-3 anys comencen a baixar els títols. Quan baixen els títols i t'infectes per un altre dengue diferent al serotip 1, pel 2, 3, 4, 5 o els que puguin venir, hi ha una reacció
no, immunològica, que és deficient. Internalitza el virus, però no el neutralitza. Llavors, el virus el que fa és s'interna a través de la fracció constant de immunoglobulina, comença a haver-hi molta replicació viral, llavors ja molta mort celular, i com aquestes cel·les són monòcits, macròfags i cel·les dendrítiques de l'endoteli vascular, hi ha una destrucció massiva per culpa del virus, molta cascada d'inflamació, i això fa una disfunció endotelial. I aquí hi ha dues coses. Si una persona fa una RAI, que és la reacció d'amplificació infectiva, o ARI, que és l'antibody dependent enhancement, el problema que tenim és que tenim un 10% de que puguin fer això, i si fan això, d'un 10 a 25% hi haurà una mortalitat important. Vull dir que per això el tema de les vacunes, no? Que haurien de protegir molt bé contra tots els serotips. Amb la qual, si tenim una disfunció endotelial, el que passa és que, per una banda, hi ha un augment de la permeabilitat del vas i es fuga el líquid a altres espais. Això és el que indica el dengue greu. Que abans es parlava de dengue greu hemorràgic, però el que indica el greu és que hi hagi una fuga a tercer espai. Llavors hi ha un volum circular més baix i hi ha un xoc dèmic. I a més tenim, per altra banda, una hemorràgia massiva per factors de la coagulació que s'activen, fa una coagulació vascular disseminada i llavors tenim hemorràgies massives. I on trobem dengue? Per trobar dengue estem tres factors. Un, el virus, dos, un vector i tres, un hoste. Amb la globalització, que estem a 36 hores a qualsevol punta del món, els virus també viatgen. Si això li sumem el canvi climàtic que fa que els virus, no, amb més temperatura, que és el que ens hem trobat, tinguin més supervivència, i a més que importem materials d'altres zones, com pneumàtics, on van els mosquits allà camuflats, tenim dengue a tot el món, la majoria de zones. L'Aedes aegypti, sobretot el trobem a Amèrica Llatina, Centroamèrica, Carib i el sud-est asiàtic i algunes zones del Pacífic Oest, amb alguns països de l'Àfrica subsahariana. El problema de l'Àfrica és que pensem que es troben menys arbovirus perquè la malària ocupa tot. Llavors, pensem que els africans passen arbovirus sense donar-se'n ni compte. I amb l'Aedes albopictus hem vist que és un mosquit colonitzador i que també està tot arreu del món. I aquí què ha passat? Doncs que a Europa tenim... Aquí tenim casos d'Espanya, casos d'Itàlia, França, vull dir que s'ha anat expandint. Casos autòctons hi ha? Doncs aquestes les alertes que això vaig fer l'altre dia, els últims 3 mesos de dengue, i ara ja estem al gener i veieu que tot està, no, ple de puntetes, això són brots. La Índia ja no hi caben més punts. I aquí tenim que el 2023 s'han estimat 3.900 milions de pacients en risc, o sigui, quasi la meitat de la població mundial, amb 390 milions de casos, i s'estimen 5.000 morts, tot i que diuen que segurament és una xifra infradiagnosticada. I un cas a Inglaterra. Ai, brotes, sí, sí. I a part... Autòctono. Estos són, sí, són casos autòctonos. Per exemple, en Itàlia s'han diagnosticat aquest any 82 casos, França 43 i la segueix Espanya amb 3. I aquests 3 a Espanya on estan? A Catalunya. I a Sibèria, tio. A Sibèria. Sí, no, no, vull dir que ara ja els mosquits, el que parlàvem de l'altitud i la calor i el fred, i ja està tot perdó. I el primer cas autòcton aquí a Espanya es va diagnosticar a Badalona, i no està la... Per la Rosa Benítez! Però... Vull dir que, i ara el que preocupava molt és que França, els Jocs d'estiu, els Jocs Olímpics, seran a París. I clar, deien, ojo, perquè poden tenir un problema aquí. I a Catalunya què ha passat? A Catalunya veiem com 2 pics. Un, a l'època estival, clarament per viatgers, o visiting friends and relatives, i l'altre, el gener, que pensem més per l'època estival de l'hemisferi sud, que és aquí on es concentren els casos. I aquí, això són tots els casos d'arbovirosi que hi ha hagut a Catalunya. Veiem que el dengue ocupa com el 88% de tots els casos. I el problema que tenim aquí és que hi ha un retras diagnòstic entre l'inici dels símptomes i el diagnòstic de 10 dies. Vull dir que passen tota la fase virèmica o part de la fase virèmica a Catalunya. En quant al grup d'edat, casos confirmats, tenim que va entre els 25 i els 44 anys, que considerem que és la gent que probablement més viatja. I en casos confirmats, la procedència, sobretot tenim les Amèriques, amb Mèxic, República Dominicana, Costa Rica,
I en segon lloc, pues, sud-est asiàtic. Tenim Índia, Tailàndia, també tenim Filipines, Malàsia. I el 97,3% passen la fase epidèmica a una part o tota Catalunya. Vull dir que segur que hi ha més casos no diagnosticats perquè estem veient la punta de l'iceberg. Doncs autòctons, aquests són els arbovirons d'aquest any. I em centraré en el dengue. Al dengue hi ha hagut 3 casos. Un que es va, bueno, un sospitós a Girona que no es va poder confirmar perquè no es va poder agafar mostres del pacient. Un cas confirmat a Barcelona que havia estat els dies previs, les setmanes prèvies, a diverses localitats de Tarragona. Llavors es fa una vigilància activa 2 setmanes abans i 45 dies després. És la vida del mosquit. I 2 casos confirmats a Malgrat de Mar, que no sabien, que van considerar que era un brot i no sabien quin era el cas d'índex, si un o l'altre. I aquest és el del virus en l'Índex Occidental, que m'ha semblat interessant, que hi havia 2 casos autòctons, un que era venir de Castella-La Manxa i l'altre que es va trobar al Prat del Llobregat, confirmats. I a la metropolitana nord, que és la nostra zona, què trobem? Doncs hem trobat uns 70 casos de dengue. Sobretot a les localitats de Mollet, Sabadell, Terrassa, Vilassar, Santa Coloma. Tots aquests són els casos confirmats a la metro nord. ¿En cuánto tiempo? En un año. Però la vigilància activa de la SUVEC hace desde que hay máxima carga vectorial, que és des de junio hasta l'octubre, ¿no? Que és quan hay más... Vull dir que s'ha de tenir en compte, tot i que no hi hagi un antecedent de viatge en un pacient que, no, que vingui a urgències en època que hi hagi mosquits. Com la pena febre. Llavors, presentació de clínica. No? Quan sospitarem un dengue? Sobretot, ha d'haver-hi febre, més algun d'aquests símptomes. Són símptomes nerviosos. Realment, la cefalea retrovitària és bastant característica. Els pacients diuen que la quemoma just els molesta bastant. Artromiatge, astènia... L'exantema, que no sempre està present. I a l'analítica, bueno, l'exploració física a vegades no troba res, a vegades trobes el raig. L'hepatomegàlia, pot ser amb adenopaties, tot i que normalment no ho hem vist. I pots tenir, si és un... Bueno, és important fer valorar la fragilitat capilar per veure una mica en quin punt estàs. L'analítica, hi haurà una leucopènia, amb una linfocitosi relativa, una trombocitopènia sobretot, i poden haver-hi alteracions de la coagulació. Les 2 formes clíniques que trobarem, sobretot, són la febre del dengue, que diem, i el dengue greu, que pot provocar un xoc dengue. Abans es deia dengue hemorràgico, no? el greu, però es va veure que el que marcava la gravetat no era la hemorràgia, sinó la fuga del líquid a l'espai cerebral. Llavors, només es parla de dengue amb signes d'alarma, sense, amb signes d'alarma i el dengue greu. Els signes d'alarma són aquests, dolor abdominal, vòmits persistents, no? Sangrat de mucós, pot ser que amb un dengue lleu, que vam tenir la planta, una cosa del pakistaní, pot ser que amb un dengue que no sigui un dengue greu hi hagi fenòmens hemorràgics lleus com epistaxi, gingivorràgies, alguna petèquia, però si això va més, ja hauríem de començar a pensar que no estem en una fase crítica d'evolucionar un dengue greu. Afecta això també al sistema nerviós central, hepatomegàlia perquè augmenta el líquid, llavors hi ha un augment de, com un fetge d'èstasis, com la insuficiència cardíaca. I l'augment de l'hematòcrit de més del 20% o que baixi molt ràpid quan li fiquis una mica de líquid, hauria de sospitar que hi ha hemoconcentració. Llavors, parlarem de dengue greu quan hi hagi 3 coses o alguna de les 3. Extravasió del plasma, penseu que hi ha una disfunció endotelial, augmenta la permeabilitat i el líquid surt. Llavors, pot haver-hi un distrés no cardiogènic, pot haver-hi també un xoc perquè baixa la bulèmia efectiva, llavors hi ha un xoc dengue. Hemorràgia greu, sobretot al nivell de gastrointestinal, malenes, hematemesi i afectació multiorgànica. Les transaminitis, no, que diem, més de 1.000, en el nostre pacient estava a 500, estats de confusió, letàrgia, convulsions, pot afectar el cor fent miocarditis, insuficiències cardíaques, pot haver-hi coinfeccions bacterianes. Vull dir que el problema d'aquí és que si no sospitem que pot haver-hi un dengue greu, que això apareix normalment quan baixa la febre, doncs pot passar desapercebut i si no li fem una hidratació bona al principi, després ara que xoqui, és complicat. En quant a l'evolució de la malaltia, el període crític hi ha com 3 fases, la febril, que és la que hem parlat, la crítica i la recuperació. La crítica apareix sobretot, veieu que pot aparèixer entre el, bueno, sempre dient entre el 2 i el 7 dia, el que és important és que
quan baixa la febre, que molts cops dius, ja està amb la desfavorescència, aquest pacient va bé, amb el dengue no. El dengue, ara que baixa la febre, és quan s'enduri els ulls, perquè és quan es pot xocar. Llavors, veieu aquí que són temperatures molt altes, normalment de vegades són bifàsiques, almenys normalment fan un quadre febril en específic amb rash, i a la que baixa la febre, aquí és on es produeix la disfunció endotelial amb tota la cascada de citoquines i inflamació. I aquí és on tenim el dengue greu i pot haver-hi un dengue hemorràgic. L'hematòcrit, com veieu, en la fase crítica comença a pujar, les plaquetes que ja estaven baixant arriben al seu punt més baix, i després, si passa aquesta fase, ja està, i ens podem despreocupar. Però quan baixa la febre és quan s'ha de vigilar. Hi ha dengues que passen de la fase febril a la fase de recuperació, òbviament sense passar per una fase crítica. I en quant al diagnòstic diferencial de les arboviroses, que a vegades és complicat, tenim que dengue i zika són flavivirus, chikungunya són togaviriae, per tant hi haurà reaccions creuades a la serologia, i el dengue sobretot tenim febre, martromiàlgies i fenòmens hemorràgics, leucopènia, trombocitopènia. El chikungunya, no? A vegades tenim artritis, poliartritis, que això és el que ens destacarà més, i el zika a vegades pot ser un quadre més lleu que té rash i té la conjuntivitis no purulent. Llavors, esquema diagnòstic. A vegades diagnosticar-lo és difícil perquè aquí tenim una primera infecció per dengue. Tenim aquí la incubació i per tant diem ja és molt curt. I tenim, per això diem que ja demanem una PCR, però has de pillar el pacient molt, molt, molt aviat. I a més, molts cops et diuen que porten 7 dies de clínica i porten més. Del 5è al 7è dia, que era el nostre cas, vam demanar PCR i també directament serologia. I a partir dels 7 dies, quan les serologies ja comencen a positivitzar-se. Tenim aquí l'IgM, que durarà, diuen, normalment uns 6-8 setmanes, i l'IgG, que en principi és permanent, però realment dengues de pacients que hem tingut que diuen que fa 15 anys que han tingut un dengue i els títols ja no es detecten. I la segona infecció per dengue, el problema que tenim és que la virèmia també és un pic més baix i dura menys. La IgM normalment ja no la detectes perquè està per sota del cutoff. Vull dir que és molt difícil. L'IgA no, hi ha un pic, però no la detectes, no la miren en analítica. Vull dir que no, a vegades és difícil saber si estàs davant dengue secundari o què passa. Llavors, quan vam veure que van començar a pujar els casos de dengue, sobretot quan va haver-hi el brot de Cuba del 2022, vam fer un algoritme diagnòstic pels ambulatoris, que eren els que rebien primers pacients i els podia passar desapercebut. I vam fer aquests criteris. Tenien que fer un criteri major i almenys un dels menors. El criteri major era febre, sí o sí, i els menors eren o bé un antecedent en viatge a zona endèmica amb un període d'incubació de menys de 15 dies o que hi haguessin hagut casos autòctons a la zona. Però sempre tenint en compte que no se'ns passés una malària, no? Que a vegades ens focalitzem en una cosa i se'ns passa la malària. Llavors, pacients que venen de l'Àfrica subsahariana és molt important descartar un paludisme. Sempre, en cas de dubte, evitar l'aspirina i els AINEs fins a tenir el diagnòstic, i aquest era l'algoritme que vam fer. I realment funcionava bastant bé en el sentit que quan ens arribava una consulta, si no hi havia dubtes on d'estar, i si es confirmava o ja anàvem a l'ambulatori, i encara ho seguim fent, a l'ambulatori de l'ABS que li pertocava del cas del dengue, a fer una sessió. Una sessió molt bàsica, però perquè els metges de família estiguessin alerta per si a cas. I prevenció i control, doncs, com sempre. Educar la població i formació del professional sanitari, tenir les eines per diagnosticar-ho, vigilància activa i entomològica, i el programa aquest del Mosquito Alert, no sé si us hauré de parlar, és una aplicació, ara veureu, pel mòbil, que el que fas és una aplicació que te la baixa, llavors tu pots dir el tipus de mosquit, pots fer una fotografia del tipus de mosquit que veus, o zones de, no, que creguis que hi ha aigua residual del típica piscina que tens fora al pati, o llavors pots fer fotos i ells fan com un mapeig de les zones on pot haver-hi els diferents tipus de mosquit. Prevenció, repel·lents, superimportant, mosquiteres, el control de criada de mosquits, vacunes, fins ara han sortit 3 vacunes,